Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Alnus glutinosa, que és un arbre caducifoli originari de quasi tota Europa. Altres noms populars en català pel qual se'l coneix són arbre negre, lladern, morera borda o mosquiter. La fusta del vern és molt apreciada i, entre altres característiques, té la de suportar molt bé estar submergida amb aigua. Per això s'ha fet servir com a fusta de suport a Venècia i Amsterdam. La seva escorça conté taní, utilitzat per rebaixar els nivells de colesterol. La decocció de la seva escorça s'utilitza per fer gargarismes contra les angines i la faringitis. Les fulles més tendres i enganxoses es feien servir com a remei pels peus adolorits. En altres llocs, com a la Terranova, se li atribuïen aplicacions medicinals pel tractament de les cremades, el reumatisme o el dolor. I bé, fins aquí l'entrada d'avui. Gràcies per la vostra difusió i fins una altra. Adeu!